Aquesta tarda comencem una altra sessió del projecte que l'Ateneu va desenvolupant, que es diu Passem Comptes, i amb el qual hem rebut a tots els grups polítics de l'Ajuntament de Gràcia. Ens faltaven només el Barcelona per Canvi i Ciutadans, que són els que estan avui. Nosaltres hem volgut sentir totes les veus, sobretot per pluralitat. Potser no estem d'acord, o aquí ha vingut algun grup polític amb el que com la identitat de l'Ateneu no té res a veure, però precisament aquests grups que tenen menys vots, pensem que els votants d'aquests grups no s'han deixat portar per les preconceptes, ni sinó que han pensat una mica més el que votaven. Llavors, amb molta deferència i molt respecte, passarem a entrevistar els representants de Ciutadans i el representant de Barcelona per Canvi. El representant de Ciutadans és Jordi Bea, que treballa en el sector de màrqueting per a empreses del sector de bricolatge, i diu balançar, bueno, avui tampoc no pot estar aquí, i ho lamentem molt, Albert Balançà, de l'Independent de Gràcia, però que ens ha fet un resum i ens ha fet unes quantes, un petit guió de la sessió. I diu l'Albert Balançà que no és un neòfit en política, ja que abans de Ciutadans havia militat en algunes coses, fins i tot al PSUC en el seu temps. Va entrar a Gràcia com a conseller de districte en el 2018, quan ja era coordinador del partit de Ciutadans, en substitució de Lluís Calonge. Recentment ha assumit la responsabilitat de relacions institucionals del partit a Barcelona. Aquesta és la fitxa que t'ha fet el periodista. I de Jordi Daura, que és molt jove, és enginyer de professió, i va començar amb Unió Democràtica fins la dissolució a l'any 17, i en aquella ja etapa ja va ser conseller de Gràcia en el grup municipal demòcrata durant 2 anys. Aquí diu es defineix com un català humanista, reformista i europeista. En aquest mandat és conseller de districte en el grup que a l'Ajuntament encapçala l'ex primer ministre francès Manuel Valls. Molt bé. Jo aquí tinc una sèrie de preguntes. Bueno, som dos partits diferents, però que comparteixen el fet de ser dos dels consellers més novells i també més actius del Consell de Districte. Això diu és un elogi de hi ha una pregunta comuna, una pregunta per tots dos, comencem com vulgueu. Com es veu la política local ara que ja porteu uns quants anys de recorregut a Gràcia? És una pregunta de llarga durada. Bueno, bona tarda i moltes gràcies per convidar-nos. Com es veu la política local? A veure, la política local jo avui la veig com la veia fa 3 anys, quan em vaig posar a fer de conseller a Gràcia, o van decidir el partit que fos conseller a Gràcia, no? Substituint a Lluís Calonge, i quan jo era coordinador de Gràcia de lo que era el partit. A veure, la política local nosaltres la veiem com a ciutadans d'una forma molt activa. I des del primer dia, i a més recordo que enraonant amb el Barançal, i vaig dir, jo crec que si hi ha un forat en un carrer és un forat no és de dretes ni d'esquerres, és un forat. I aquesta és la tasca que nosaltres tenim que fer amb un districte com Gràcia, solucionar que no hi hagi forats. A vegades tenim una certa tendència, i ja dic tots, i també m'hi poso, que quan estem aquí en un districte pensem que estem a la gran política, no? Que estem a la gran política i això, però bueno, que estem a la política, que estem al Parlament de Madrid, o que estem al Parlament de Catalunya, o que estem inclús a Casa Gran. Quan realment nosaltres el que estem és en un districte, i per solucionar coses molt puntuals,
per fer d'oposició coses molt puntuals que succeeixen al districte i per treballar pels veïns. Aquesta és la tasca que tenim que fer i la tasca que jo veig que fem i que intento fer. Sí, bueno, jo em sumo també a donar les gràcies en aquest cas a l'Ateneu Roig perquè ens convideu a passar una estona amb vosaltres, no? I a passar això, els comptes, passar el compte d'aquests dos primers anys de balanç de mandat. Com veig jo en aquest cas la política municipal? Tu has dit que bueno, sóc un dels consellers més joves, o en aquest cas dintre del Consell Plenari, i jo crec que és un repte. Com bé deies, jo vaig començar a l'any 2015 aproximadament, en aquest cas en aquell moment com a Unió Democràtica, dintre del que era el grup de Convergència i Unió. Aquell espai polític doncs, per moltes coses doncs, salta literalment pels aires i acaba doncs, en molts espais diferents i hi ha un moment doncs, que en aquell moment que crec que ja no puc continuar com a conseller pel rumb ideològic que en aquell moment havien agafat els meus companys doncs, vaig presentar la meva dimissió. Sí que és cert doncs, que a través de la candidatura que encapçalava Manuel Valls i el fet de que una persona tan vinculada en aquest cas amb mi com era l'Eva Parera pogués anar en aquesta candidatura representant una ala no, del que és la nostra societat, no? Gent més d'òrbita catalana, de centre-dreta, moderada, doncs ens vam sentir molt, molt còmodes. Llavors, d'alguna manera, va ser tornar a reviure aquest moment de tornar a l'Ajuntament, en aquest cas com a grup municipal i sent doncs, una persona en un únic grup municipal portant el dia a dia de tot. No? I jo crec que és un repte, la política municipal és apassionant, cada dia descobreixes coses noves, descobreixes noves associacions i més aquí a Gràcia i jo crec que és una de les coses que crec que s'han de posar més en valor a l'hora de parlar dels polítics que doncs, avui en dia moltes vegades tenen molt mala fama no? Sobretot en l'alta política que deia el Jordi, però jo crec que els que ens dediquem a la política municipal i en aquest cas més a la de districte, no, no tant a la de ciutat sinó més a la de districte, jo crec que això s'ha de posar molt en valor i crec que és molt important. Molt bé, d'acord. Ara passem una mica ja directament al districte. Tots dos tenen una certa fixació amb les problemàtiques que es registren al barri del nord del districte, de la Rambla Verd sobretot, estan tots dos aquí ficats. El Pla Valcarca, assentaments, moviment veïnal. És una pregunta una mica punxant. No trobeu la mateixa matèria prima amb el nucli històric del barri, del districte? A veure, Gràcia és molt curiosa, no? Jo sóc de Vallcarca, eh? Això també deu influir. Soc de Vallcarca de tota la vida, no? I soc de Gràcia, perquè administrativament pues Vallcarca és Gràcia. Quan vaig arribar aquí fa 3 anys, al mandat anterior, al finals del mandat anterior, vaig tindre la percepció de que hi havia molt esforç per la vila, per nucli històric, i hi havia molt poc esforç per el que eren la resta de barris. I això que va ser els primers dies que vaig arribar aquí, que feia preguntes del meu barri, doncs em sobtava moltíssim, no? Perquè tothom coneixia les associacions que hi havia a la vila, tothom coneixia les coses que s'estaven fent a la vila, però hi havia un desconeixement brutal del que passava a altres llocs. Fixació i no fixació, per exemple, en Vallcarca. Quan arribo aquí al finals del mandat passat, el meu grup polític no volia votar la modificació del Pla General Metropolità de Vallcarca, de la part de dalt. Aquest va ser un dels primers canvis que quan arribo començo a enraonar amb el meu grup i dic no, tenim que modificar. Tenim que modificar perquè portem un barri que l'any 2000 el va fer caure. Van treure d'ahir els veïns, els van prometre coses als veïns i els veïns no van rebre
quasi res del que se'ls va prometre i van arribar unes altres persones, que avui també són veïns, però que es van apropiar del barri. I aquest era un tema important. I sobtava molt, no?, quan enraonaves, no, home, però aquestes persones són veïns. Sí, són veïns. Però aquestes persones van arribar per suplir els veïns de tota la vida. I em fa molta gràcia quan enraonen, per exemple, a Vallcarca, que hi ha uns veïns de tota la vida i que el barri és nostre i que plantarem enciams al carrer Farigola, per exemple, doncs, bueno, i diuen, no, no, és que Vallcarca mai ha sigut rural, aquesta cosa, mai ha sigut rural. Va deure ser rural al segle XIX, a principis del segle XX, però jo t'asseguro que als anys 60 ja no era rural. Llavors, aquesta és la realitat. Fixació, no, perquè també em sento enganyat, per exemple, amb el tema Vallcarca. On està la segona modificació que es tenia que fer a principis d'aquest mandat? Com teníem que acabar aquesta modificació? Ningú s'atreveix a fer-la, el govern no s'atreveix a fer-la. S'enraona de carril bici i ha sigut molt curiós, ara s'han acabat d'acabar els processos participatius. On ha quedat votat el carril bici de Vallcarca? Els veïns no l'han votat. I aquesta és la realitat. O sigui, hi ha molt soroll, es fan molt poques coses, s'enraona de dipòsits pluvials que uns dies s'han de fer i uns dies no s'han de fer. I aquesta és la realitat, no és una fixació. És que és un barri on tenim avui, aquí a la Vila de Gràcia, assentaments barraquistes que no es veien des dels que hi havia als anys 60 a la part de dalt del Coll, damunt de la Cantera. I aquesta és la realitat. Si no denunciem això des dels barris, solament ens reunim que aquí a la vila passen moltes coses, que tenim un mercat de la Basseria que es farà nou, que tenim una festa major a les que s'ha de posar molts recursos i tots li tenim que fer costat, que tenim unes colles castelleres, etc. Però ens oblidem que en aquest barri hi ha persones amb problemes, hi ha veïns amb problemes que no viuen al barri històric. Sí, jo continuant el que deia el company, des de Barcelona pel Canvi, des del primer moment vam veure que hi havia quelcom que no estava resolt. És a dir, vèiem el que es deia, no?, de molta atenció a la Vila de Gràcia, molta atenció en el que serien més els barris del sud, no?, del districte. Jo, que m'he criat tota la vida al barri de la Salut i ara per circumstàncies personals visc al barri del Coll, sí que he anat notant, doncs, que hi ha hagut barris que d'alguna manera han estat més abandonats. Especialment és el cas de Vallcarca. És a dir, fins i tot físicament, quan passes per l'avinguda Vallcarca, veus aquest deteriorament. És un deteriorament lent que no permet afrontar les grans reformes que té el barri, primer perquè no hi ha la voluntat política per fer-ho, d'acord? I segon, perquè aquesta voluntat política està d'alguna manera influenciada per certs moviments veïnals que comentava el Jordi. Durant molt de temps s'ha donat la percepció de que a Vallcarca hi ha una demanda veïnal que és la que té d'alguna manera el monopoli del que és la veu de Vallcarca, no? I molts veïns que es deien d'aquests, no?, de tota la vida, d'alguna manera havien sigut silenciats, havien passat més en un segon pla, d'allò de no significàvem, no?, per no tenir problemes, per no haver de, no?, de dir, escolta, ja s'ho faran. I des de fa un temps sí que notem que hi ha uns veïns, els de tota la vida, que s'atreveixen a sortir al carrer a dir el que pensen, que s'organitzen i diuen fins aquí, no?, que et tallen i et fan una manifestació per reivindicar el que creuen és just, i aquí és quan ara es comença a evidenciar que hi ha un conflicte. No, no, el conflicte ja hi era a Vallcarca, des de fa molts anys. I com es deia el Jordi, s'ha deixat que una certa corrent s'apoderi del que és el concepte del barri. Ara hi ha un relat diferent, i aquí és on venen els problemes. El tema de la Rambla Verda, que dèiem, no?, és un tema tan clamorós, és a dir, un projecte que porta 20 anys o més, no recordo ja, pendent d'execució, que encara no s'hagi posat una primera pedra. I aquí el tema no és el consens polític, que ja hi va ser, sinó que per pressions de certs veïns ara no es vol executar amb l'excusa de que no hi ha el consens veïnal. Però tampoc podia haver-hi consens veïnal, per exemple, amb altres projectes, com per exemple era l'Institut Vallcarca. Hi havia veïns que podien dir, escolta, jo no estic d'acord amb l'Institut,
però aquí no hi ha, aquí sí que hi ha consens. Llavors aquí tenim un govern que no s'atreveix a prendre decisions contra els seus. I com avançaran aquestes, totes aquestes problemàtiques? Com penseu, no com voleu que avancin, que es desenvoluparan, com penseu que això continuarà, com avançarà, sí, això? Deixa'm acabar, sí, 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 acabo, sí, jo, així, sí, li passo. Sí, ja està. Mira, nosaltres vam fer un esforç que era de dir, posem-nos en la pell de l'altre, no? Allò que sempre se'n diu en política, posa't en la pell de l'altre. Nosaltres podíem tenir la nostra idea, no?, preconcebuda de què és el que creiem que s'ha de fer, no? I nosaltres consideràvem que Vallcarca el que s'havia de fer és mantenir l'actual planejament, executar la Rambla Verda que va des de Comas d'Argemí fins a plaça Lesseps, no? Una Rambla Verda. Nosaltres vam pensar, anem a veure de totes aquestes opcions que s'estan posant sobre la taula, si n'hi ha alguna que susciti un consens molt més ampli, perquè nosaltres, jo sóc un, el Jordi és un altre, és un altre en el seu grup, anem a buscar que hi hagin altres opcions. I nosaltres, fins i tot el nostre grup, vam presentar propostes alternatives, en aquest cas en el govern. Però al final vam arribar a la conclusió de que el pitjor que podíem fer, perdó, el millor que podíem fer era mantenir l'actual planejament. És a dir, havent desfet el camí, de dir, a veure què podem mantenir, què podem preservar, fent l'esforç, no? Vam dir, no, no, és que l'única sortida que hi ha per poder fer una Rambla Verda aquí, i no des d'una vessant política només, sinó també des d'una vessant urbanística i arquitectònica, és fer la Rambla Verda com està prevista. I penses que això... I això jo crec que... no crec que hi hagi la voluntat política per fer-ho. I per mi seria un error que es intentés fer un canvi del planejament, perquè això evidentment tindria unes conseqüències veïnals molt, molt negatives. Jo crec que el govern estudiarà, mirarà opcions que puguin adequar-se a la Rambla, però jo crec que al final poder, bueno, no sé, potser m'espero una sorpresa, però dubto molt que tingui el coratge d'afrontar i d'enfrontar-se als seus. Jordi? Sí. A finals del mandat passat, en un dels plenaris, es va aprovar una proposta de Ciutadans que era crear la taula de treball de Vallcarca. Aquesta taula de treball ens vam reunir al principi d'aquest plenari, es va fer alguna reunió, i al final el que va dir el regidor és que els altres grups presentessin propostes. És dir, que és una mica el que va començar a fer Ciutadans pel Canvi, no? Barcelona pel Canvi. O sigui, com ens vam presentar junts, a vegades això ens lia. I la veritat és aquesta, és dir, el regidor al final es renta les mans i el que diu és que els altres grups li presentessin propostes. I crec que això no tindria que ser així, tindria que ser que presenti propostes, però propostes que no voldrà presentar amb aquest mandat. I aquest mandat acabarà i la Rambla Verda seguirà sense fer-se. Ara el plenari del dia 6 tornarà a portar una proposta perquè es votin els grups relacionada amb el tema dels dipòsits pluvials. Perquè aquest és un tema determinant. Si no definim com seran els dipòsits pluvials, no es podrà fer la Rambla Verda. Aquesta és una realitat. Un segon tema important, que abans ja ho comentava, els veïns tenen molt a dir. Quan els processos participatius, una de les propostes estrella que va pujar era anem a fer el carril bici a l'Avinguda Vallcarca. Carril bici que va lligat a la Rambla Verda. I els veïns no van votar aquest carril bici. Llavors se'ns diu... La Rambla Verda no pot anar sola, té que anar amb un carril bici. Pues de moment els veïns han dit que el carril bici com a mínim no és interessant. Hi ha altres projectes que s'han votat, com que Gràcia sigui més verda, o els mateixos camins que pugin des de Vallcarca a la Serra de Cuixarola. Els veïns s'han anat començant a organitzar, uns altres tipus de veïns s'estan començant a organitzar. I ara sí que ens trobem amb dos grups molt diferenciats. Uns que volen el planejament inicial i uns altres que diuen que no es pot fer caure cap edifici perquè aquests edificis, alguns d'ells ocupats, doncs clar, si els fan caure i a les persones que els estan ocupant doncs tindran que anar fora. I realment és un problema. I com és un problema, el regidor de Gràcia, l'Eloi Badia, no el solucionarà. No el voldrà solucionar. Molt bé. Passem a un altre tema. Ja veig que
aquest us motiva prou, però aquest suposo que també. Un meu intervengut també, un altre àmbit és l'estat del comerç, un sector que ha quedat molt tocat per l'aturada de la pandèmia, i vosaltres teniu una visió liberal de l'economia, i en aquest sentit us volem preguntar per el difícil equilibri entre la recuperació del negoci dels bars i restaurants i l'augment de l'ocupació de l'espai públic. Aquestes, com penseu que ha d'evolucionar aquest debat? Quant de temps han de durar les autoritzacions extra d'ocupació d'espai per tal de mantenir una mica el moviment de... Bueno, avui nosaltres estem fent aquesta entrevista i encara portem mascareta, no? Llavors, mentre tinguéssim que portar mascareta i tinguéssim risc, jo crec que l'hostaleria, els bars, restaurants tindran que seguir ocupant part d'aquest espai públic. A vegades jo tinc la sensació que s'intenta és desviar l'atenció. O sigui, el problema no el tenim amb aquests bars i restaurants que han estat molts mesos tancats, que tenen seriosos problemes de liquidez, molts d'ells no poden pagar els préstecs ICO que tenen, o que tenen empleats a punt de ser acomiadats. El problema que estem tenint d'ocupació de l'espai públic és el que està passant a Vila de Gràcia amb l'ocupació cada setmana de les places. Ocupació que ja al mandat passat també es va fer un ple extraordinari, que és un problema que ve de lluny, que és un problema que inclús durant la pandèmia es va donar. I aquest és el greu problema, no és un problema de comerç. El comerç el té que ajudar. Al final és el consumidor el que mana. Això també ho tenim que tindre en compte. El comerç funcionarà si és atractiu pels consumidors, i el bar funcionarà si dona un bon menjar i és atractiu pels consumidors. Independentment de que ara es té que ajudar a tothom, perquè és que si no acabarem tots molt malament. Però jo crec que hi ha un problema real a les places d'ocupació d'espai públic, que és el que està passant actualment a tota la Vila de Gràcia, i que ja s'està expandint de Vila de Gràcia a altres barris, del voltant. I aquest és un altre tema que el govern actual del districte no està treballant. Molt bones paraules, això sempre. Tenim un govern del districte que és fantàstic. Dona sempre molt bones paraules, i això no li podem dir que no. Però jo sé, jo, com era jo en castellà, que era ni una mala paraula ni una bona acció. Pues estem en aquest món, no? Que no dona ni una mala paraula ni una bona acció. Sí, i en aquesta línia que deia el Jordi ara del govern, moltes vegades tenim la sensació, no, del govern, no, dels comuns i del PSC són molt de dialoguem, parlem, no? Els hi va molt, no, aquestes expressions, i això està molt bé, però moltes vegades entenen el pacte o el diàleg com una adhesió per part nostra. És a dir, el diàleg serveix si al final us convencem de que això que hi ha aquí és el correcte. Si no, ho bloquegem. No, Rambla Verda. Que no ens agrada el que surt, ho bloquegem i ja en parlarem. Allò, pilota endavant. Llavors, aquesta, clar, és una cultura del pacte molt, molt, molt diferent, no? Fins i tot el regidor ens ho va dir un dia, diu, escolti, vostès poden votar el que vulguin en el plenari, que nosaltres farem el que considerem perquè som el govern i llavors per què venim, no? Referent al tema del comerç, en el moment en què es declara l'estat d'alarma, el nostre grup municipal a nivell de Barcelona, el primer que fa és un decàleg de mesures a nivell d'economia i també, per tant, de comerç, per tal d'intentar reactivar l'economia. Al final, tot el que és aquest pacte de grans empreses de ciutat que permet, no, tornar a dinamitzar l'economia, surt també d'una proposta del nostre grup. Però això només començar. En canvi, aquí tenim, que no sé si va ser en el passat plenari o en l'altre, que ens porten un pla de recuperació del comerç, un pla de xoc de comerç després d'un any. Clar, jo li vaig dir al conseller, dic, està molt bé que em presentis un pla de comerç, però és que el que necessitem ara és un pla de rescat, perquè la restauració, en aquest cas especialment, ha estat un dels sectors més perjudicats per aquesta crisi, perquè, bueno, tot el que va ser la part dels aforaments,
tot el que ha sigut tot aquest joc de l'espai públic, de posar, no, les terrasses. Ha sigut una situació molt complicada. L'altre dia parlava amb l'associació d'aquí de bars de Gràcia, que em comentava que ara doncs estan tenint inspeccions per veure, doncs, si les terrasses estan ben col·locades. És a dir, dius, no és el moment. És a dir, el que hem de fer és ajudar aquesta gent, perquè potser tenim la sensació, i jo no vull ser mal pensat, que el govern d'alguna manera ja li interessa que de les 400 o 500 llicències que puguin haver-hi de restauració en el nostre districte, per posar un cas, que en quedin 200, doncs mira, no? És a dir, ja ens va bé. Doncs no, nosaltres no. Nosaltres creiem que se'ls ha d'ajudar, que generen ocupació, que defineixen un model de barri en el nostre districte molt, molt característic, no? De petit comerç, de petit restaurador, no? De tota la vida que treballa, no? Que s'aixeca cada dia per fer el pa, per... Això ho hem de preservar i els hem d'ajudar, de la mateixa manera que en altres moments ajudarem a altres col·lectius. I això creiem que el govern, pues, no ho està fent. Molt bé. Ara anem a... Aviam. El senyor Bea diu aquí una pregunta molt curiosa que jo personalment no la sabia. I vostè va sorprendre en un ple reclamant la restitució del monument a Nicolás Salmerón, president de la Primera República. Personalment, ja no teniu res, no? Jo personalment tinc una admiració excepcional per aquesta persona que va, fins i tot va renunciar a la presidència per tal de no signar una condemna a mort. I aquí pregunta, s'ha avançat en aquesta qüestió? No. N'hi han avançat i el que ens van dir al ple era una mentira. És a dir, jo tenia els papers que em va facilitar l'arquitecte, que llavors en aquell moment encara era un arquitecte lligat a l'Ajuntament, on estava tot el projecte, i el projecte no arribava als 20.000 euros. La resposta que se'ns va donar en aquell moment va ser que aquest era un projecte molt car que valia 40.000 euros. O sigui, hi havia uns 20.000 euros voltant per allí, i que no, que com era un projecte molt car, tenien que decidir-ho a Casa Gran. Jo realment crec que tampoc el volen restituir. I ho vaig dir en aquell moment, dic, sembla molt estrany que, és dir, que jo com a ciutadans tingui que estar reivindicant la figura del Salmerón. Però ho vaig fer per dos temes. Una, perquè considero que és una tonteria, que si tenim un monument catalogat, que si avui entrem a internet el trobarem a qualsevol lloc on encara està catalogat, que no hi sigui. O sigui, això ja és una tonteria. No ho traiem d'internet, però ho traiem del carrer. Segona, l'han perdut. I això ja em constava per l'arquitecte que l'havien perdut. I l'altre també era important, perquè a vegades ser de Ciutadans a Gràcia no és fàcil, eh? Bueno, ser de Ciutadans no és fàcil enlloc. però ser de Ciutadans a Gràcia no és fàcil, no? Perquè tenim una premsa com que solament ens falta fer olor a sofre. I dintre de Ciutadans hi ha moltíssimes coses. A mi realment no m'agrada. És un senyor que com molt bé deies, no? Va dimitir perquè no volia signar unes condemnes de mort. Era un senyor que va acabar apoyant els catalanistes d'aquella època. Va ser diputat per Gràcia. Era un intel·lectual, cosa que avui, jo també faig de polític, però també un critico, si vols, no tenim polítics intel·lectuals. És aquell tipus de persona que ja no existia, que les coses que escrivia es podien llegir i poden llegir-se al cap de molts anys. I per què una persona de Ciutadans, com li va sorprendre el Balançà amb el seu dia, no podia reivindicar el Nicolás Salmerón? Doncs el pot reivindicar per moltíssimes coses, perquè ser de Ciutadans, com et deia, no és fer solament olor a sofre. I aquesta és la realitat. Molt bé. I una pregunta per a Daura. Un dels sectors que de Barcelona per Canvi que més ha cuidat, fins i tot amb Manuel Valls, són les entitats culturals locals. Diu, expliqui'ns això, que vostè és un dels portadors de l'Àliga de Gràcia. Mira, no només pel el fet de tenir un exprimer ministre de França com Manuel Valls de president de grup,
i tota la seva trajectòria, en aquest cas familiar, també en el món de la cultura, per mi és un honor, o almenys ha estat un honor, perquè ara en breu doncs, ja ha anunciat que marxarà. No? Però sí que és cert que en la campanya, i això també ho compartíem en aquell moment amb Ciutadans, era una campanya en el que era la, tot el món cultural i el teixit cultural tenia un pes molt important. No? I a més, en aquest cas, si és cert, jo sempre d'alguna manera he estat vinculat en temes de l'associacionisme cultural de cultura popular. I no he estat l'únic conseller, hi ha altres consellers que també. I sí, vull dir, en el seu moment doncs, vaig començar amb els Geganters de Gràcia, ara doncs, estic amb el projecte de l'Àliga de Gràcia i realment és molt maco, és a dir, involucrar-te amb la cultura, en aquest cas popular, del districte i a més en un districte de Gràcia, no? que actua ja com si fos una ciutat, no? que té tants elements festius, que té tantes festes. I bueno, doncs, per exemple, l'altre dia per mi va ser també un honor poder fer el ball de l'Àliga en l'església de Sant Joan pel dia de Sant Joan. No? I és molt maco, a mi m'agrada molt i sempre ho he viscut molt i m'agrada molt. Molt bé. Bueno, ara tirarem una mica més amb bala, senyor Bea. Diu aquí... és balançar, recordi. No. Quan es va estrenar, senyor Bea, en una entrevista a l'Independent, però se ho sap molt bé ell, va dir que l'estimulava que Gràcia fos un districte amb fort vot sobiranista i que no li molestava, tot i veure-la innecessària, que hi hagués una pancarta a favor dels presos a la seu del districte. Pregunta: s'ha alegrat de que surtin els presos amb els indults? A veure com la contestem. Contestarem pel principi. És a dir, a mi m'estimula moltíssimes coses a la vida i això li vaig dir al Balança. Està rodejat d'independentistes, a mi no em causa cap por ni cap angoixa, perquè no m'agraden les banderes. Uh-huh. És a dir, difícilment a mi se'm veurà embolicat amb una bandera espanyola o amb una bandera catalana. Aquest és el que em va quedar a l'esquerra, quan m'ensenyaven que teníem que ser internacionalistes i totes aquestes coses que els que tenim 60 i pico anys en aquells moments se'ns deia. No? Després tampoc és una realitat, perquè l'internacionalisme, com el viveu avui l'esquerra, és bastant ridícul. Uh-huh. Però bueno, això és una opinió meva. Efectivament. És una opinió meva. Per tant, a mi m'estimula. Que ja vingui pancartes pel carrer no em molesten gaire. Sí que els plenaris, i els que m'han anat seguint, jo anava protestant que ja vingués pancartes penjades a la seu del districte, perquè la seu del districte era una seu de tots, dels independentistes, dels nacionalistes i dels que no són gaire nacionalistes i sobretot no som independentistes. Per tant, una cosa és la seu del districte i l'altra és que en un domicili particular posin llaços, posin pancartes, posin el que vulguin, és el seu domicili i això a mi no m'angoixa res. Que hi hagi gent a la presó? Bueno, ningú pot desitjar que hi hagi gent a la presó, però la realitat és que aquests senyors van donar un cop d'estat. I si no van donar un cop d'estat, com a mínim, els que no érem independentistes, un mes de setembre i un 1 d'octubre ens van voler anul·lar com a ciutadans. I aquesta és una realitat. Les persones que al final t'ataquen, pues realment pues, un al final pues, dius, bueno, pues, si vols atacar-me, pues, al final ens tindrem que defendre. I el que anessin a la presó va ser un moviment de defensa dels que vam ser atacats. Aquesta és una altra realitat. Que estiguin a la presó, pues, bueno, algun dia tenien que sortir. I com algun dia tenien que sortir, nosaltres ara com a grup polític ens seguirem oposant a que surtin, però com ja estan al carrer doncs ens podem seguir oposant el que siguin. Però era una realitat, o sortirien aquest mes, sortirien el mes que ve, sortirien dintre d'un any. El que és més important és que l'independentisme com a tal, o com era a l'any 17, ja no és igual. I això sí que es va aconseguir. Ah, molt bé. A veure, una altra també amb bala. Senyor Daura, de fet, vostè va acabar trencant amb els seus excompanys de Convergència, vers moviments a l'entorn del procés, però tampoc sembla que s'acabi de constituir una alternativa forta a l'àmbit del catalanisme moderat.
i ara Manuel Valls diu que plega. Quin futur veu a la seva formació? Efectivament, en el seu dia Convergència i Unió representava una forma de fer política des de Catalunya molt transversal, amb molts grups, amb moltes ideologies, i això, en el moment en què salta pels aires, doncs evidentment és amb el procés. És a dir, jo recordo algun plenari abans de la meva dimissió, l'any 2017, en el que es portava aquí, doncs, bàsicament, les lleis de desconnexió del Parlament, doncs, votar-les aquí. I depenia del meu vot en aquell moment, no? I jo votava en contra, doncs, amb el company de Ciutadans, amb el company del PP, que tenia representació, i amb el PSC. I això, evidentment, provocava moltes tensions, no? Per tant, eren projectes diferents. És a dir, s'havia acabat una època. Respecte al nou catalanisme, jo vinc de la família política del catalanisme. La meva regidora, Eva Parera, ve de la família política del catalanisme. I nosaltres constatem, i d'alguna manera hem arribat a la conclusió, que el catalanisme, tal i com l'havíem entès, ha mort. És a dir, el catalanisme avui ha mort. Altra cosa és que d'aquí uns anys puguem recuperar una forma de fer política que ens pugui recordar el que un dia va ser el catalanisme. Però res serà el que un dia va ser. I per això tots aquests grups del catalanisme que vostè especificava no han tingut èxit, perquè és un espai que a dia d'avui és inexistent. Sí que el que es necessitarà segurament és disposar a Catalunya d'un projecte polític català, no nacionalista, i això Ciutadans en el seu dia ho va fer-ho, per un projecte que sàpiga fer política des de Catalunya. I això veurem de quina manera s'articula, amb qui s'articula, però no podrà ser un altre cop amb els paràmetres del segle XX de Convergència i Unió, de anem a fer l'autonomia, perquè ara l'autonomia ja la tenim, ara el que hem de fer és governar i hem de deixar-nos menys de banderes, com deia el Jordi, i més de gestió, perquè amb el debat nacionalista els que som reformistes hem deixat perdre la batalla de les idees envers l'esquerra. I això ens ha passat factura en el seu moment a CiU, mentre l'esquerra d'alguna manera aguantava i al final doncs governa l'Ajuntament, governa en bona part la Generalitat, governa Espanya. Falta un relat. I a Barcelona, per començar, que les tres primeres forces polítiques a Barcelona són forces d'esquerres. Llavors aquí necessitarem un corrent transformador i reformista que permeti ser capaços de construir majories. Nosaltres, que al setembre doncs, el nostre partit passarà a ser un partit d'àmbit autonòmic i per tant deixarà de ser municipal, passarà a ser un partit en el que Manuel Valls doncs, farà un pas enrere i Eva Parera assumirà en aquest cas més la presidència i el projecte, no? Avui està també en el Parlament i també marcarà ja una línia ideològica molt més de centre reformista, de centre dreta, amb un canvi de nom, evidentment, que sigui a tot Catalunya, i a partir d'aquí a construir. Nosaltres podrem ser un element necessari, però veurem si és suficient, no? I aquí doncs, bueno, veurem de quina manera les altres formacions constitucionalistes poden sumar per ser útils a la ciutadania, no? Però jo crec que sí que tenim futur i molt. No, sí, bé, em sembla interessant el que es diu. Fort també, dic que també Bord, ja tots dos heu dit la vostra, però ara ve una que és conseqüència del que acabes de dir. Són dos partits diferents, comparteixen el fet de fer una posició de fort marcats al govern. A què creu que els uneix i què creu que els diferencia? Aquesta pregunta també és difícil. Aquesta és difícil i és més difícil per la part de Ciutadans. Ara, Ciutadans vam créixer molt en un moment determinat, no? I teníem gent que venia de l'esquerra, teníem gent que venia del centre, teníem gent que venia de la dreta més rància.
Aquesta és la realitat. I teníem gent que venia del catalanisme moderat. En els últims temps hem tingut sortides, o sigui, la gent de la dreta emerrància ha anat marxant, tenim una gent de l'esquerra que ha tornat al lloc on va sortir, i realment Ciutadans el que va quedant, com a mínim, a la ciutat de Barcelona són ciutadans de centre, uns ciutadans liberal, uns ciutadans encara on tenim certes tendències entre gent més catalanista i gent menys catalanista, aquesta sí que és una realitat, però és un vol ocupar un espai de centre, definir-se, per primera vegada definir-se. O sigui, ja no solament fer aquest debat identitari, de dir nosaltres ens oposem a l'independentisme perquè som com som, no. Ara tenim que començar a tindre ja un projecte, i és un projecte liberal. Com a projecte liberal jo crec que hi ha punts que poden ajudar a construir tot aquest bloc de centre que realment aquí a Catalunya existeix. I bueno, això s'anirà definint en els últims temps, encara s'ha de polir molt, perquè tenim demòcrates cristians que no són igual que els liberals, hi ha gent conservadora, hi ha gent socialdemòcrata que també ocupa llocs de centre, però bueno, serà una feina que tindrem que anar fent. O sigui, està tota l'eternitat per davant, o sigui, tenim molt temps. Clar, en el nostre cas, el nostre projecte neix fruit d'un trencament per la investidura, no? I en aquest trencament hi ha dos regidors, un exprimer ministre francès de la família socialista, d'un socialisme molt reformista, que és Manuel Valls, i una regidora, que és Eva Pareda, que ve del catalanisme demòcrata cristià. No? Clar, són com dues famílies, no?, molt diferents, però que entenen que la ciutat cal prioritzar-li uns aspectes, no?, recuperació econòmica, la lluita contra la pandèmia, una forma diferent de fer política, que és la lluita contra el nacionalisme i l'esquerra potser més populista, i això uneix, i això ens va unir molt. Això també té contradiccions a nivell intern, però sí que és cert que hem sigut capaços de gestionar-les molt bé, no? I certament la majoria de les polítiques que hem anat impulsant han tingut una tendència més cap al centre-dreta, no? Però sí que és cert que sempre hem sigut nosaltres també un element de fer política diferent. No crispàvem, no cridàvem, no... Érem una força molt constructiva. Si havíem de pactar amb els comuns o amb Esquerra o amb qui fos perquè consideràvem que allò era bo per la ciutat, ho fèiem, sense cap tipus de complexa, ni de por a què ens diran o... No. I alhora, com tu dius, no?, de dir... Si creiem que allò havíem d'anar contra el govern perquè allò, doncs, érem una oposició dura, però sempre constructiva, sempre educada, sempre tranquil·la. No? Bueno, clar, en el meu cas, que jo vinc de la família més demòcrata cristiana, doncs, bueno, sempre també he tingut en compte, no?, la perspectiva econòmica amb la perspectiva social, i bueno, jo crec que dins del nostre projecte a dia d'avui aquesta és la que predomina més. Amb la sortida de Manuel Valls, doncs, evidentment, doncs, el nostre projecte esdevindrà més un projecte de centre-dreta o liberal-conservador, però que, bueno, que a diferència de Ciutadans, doncs, tindrà la seu, és a dir, serem un partit d'àmbit català, i Ciutadans, doncs, serà un partit d'àmbit estatal, i aquí també hem de veure quin joc juga el Partit Popular, no? És a dir, bueno, acabarà segurament com Navarra, no, això? Vols afegir alguna cosa? No, sí, estic d'acord. O sigui, jo crec que seran uns anys molt entretinguts per veure com es anirà redeposicionant tots els partits. Jo crec que a Catalunya, després de tots aquests anys tan convulsos, hi haurà un reposicionament de totes les forces polítiques. Molt bé. Sí, no, estic d'acord, i que, bueno, ara el repte serà el 2023 amb les eleccions municipals. Pensàvem que aquestes eleccions al Parlament de Catalunya serien les primeres del que era el postprocés, i evidentment, doncs, encara no ho són. Veurem, doncs, quina, d'aquí a dos anys vista, no?, això, doncs, com acaba i quin rumb agafa, no? Però sí que és cert que tenim molta feina per endavant, almenys els que no ens considerem d'esquerres, però almenys a Barcelona.
D'acord. D'acord, doncs molt bé. El guió que jo tinc ja crec que hem parlat bastant. Són també dos Jordis, no són els mateixos dos Jordis, però us agraïm la vostra presència i la claredat en què us heu presentat les vostres opinions, que a més estan reforçades per vots populars, vots de la gent, vull dir que no són opinions vostres realment, sinó és una opinió de la gent, i per això us hem convidat a aquest projecte. Aquesta és la sisena sessió, la darrera. Com a superestar entrevistarem el regidor Eloi Badia el dia 19 de juliol, tinc apuntat aquí, dilluns 19 de juliol, estarà aquí el regidor Eloi Badia i contestarà a les preguntes tant que li feu, que vulgueu fer des de casa. Ja sabeu, si escriviu a ateneu@roscultura.cat a les preguntes que voleu fer a Eloi Badia, nosaltres les recollim i se les passem perquè la respongui, o si voleu venir, ja esperem que les coses estiguin més sueltes, tenim aquí un àmbit prou gran perquè vingui gent, i us esperem a la propera. Ja està, moltes gràcies, Jordis. Moltes gràcies.